La disfunció erèctil és la incapacitat per aconseguir i mantenir una erecció suficient per mantenir relacions sexuals de manera satisfactòria. És important entendre que podem patir algun episodi de disfunció erèctil, però per considerar que tenim un problema és necessari que la disfunció erèctil es mantingui durant com a mínim sis mesos. La disfunció erèctil afecta el 20% d'homes de qualsevol edat i és especialment més prevalent a partir dels 50. A partir dels 50 anys, el 50% d'homes tindran problemes d'erecció. Quines són les causes d'aquests problemes d'erecció? Sobretot en gent jove, els problemes psicològics, i en gent més gran, a mesura que envellim, les causes orgàniques són més freqüents. Les més importants són les cardiovasculars, quan s'oclueix l'artèria que porta sang al penis, les causes neurològiques, com per exemple la diabetes, l'esclerosi múltiple, etc. Les causes eh, hormonals, la disminució de testosterona, que també afecta homes a mesura que envelleixen, i les causes relacionades amb el consum de fàrmacs, és a dir, els fàrmacs per tractar la hipertensió o alguns psicofàrmacs o alguns fàrmacs que fem servir per tractar problemes de pròstata estan molt relacionats amb el fet de desenvolupar problemes d'erecció. Per què hem d'anar al metge quan tenim un problema d'erecció? Hem d'anar al metge per dos motius. El primer motiu perquè és un problema que té solució i podem millorar la nostra qualitat de vida. Però en segon lloc, i, i no menys important, perquè sabem que els problemes d'erecció són símptomes sentinella de malaltia cardiovascular. Està molt demostrat que els homes que tenen problemes d'erecció multipliquen el risc, per exemple, de tenir un infart a dos anys. I per això és molt important que un home que té problemes d'erecció consulti amb el seu metge de capçalera, consulti amb un professional de la salut per rebre eh, un, un adequat estudi i un adequat tractament. El, el tractament dels problemes d'erecció és, és molt complex, hi ha bàsicament quatre estratègies diferents. La primera seria modificar els factors de risc que, que produeixen el problema d'erecció. Per exemple, estic pensant doncs, en, en, abandonar l'hàbit tabàquic, aprimar-se, menjar saludablement, fer exercici físic. El segon serien els fàrmacs, sildenafil, bardenafil, tadalafil i abanafil, que són els que tenim disponibles al nostre mèdic, que són fàrmacs biooral que són eficaços en més del 70-80% d'homes i que són completament segurs. En tercer lloc tenim els tractaments locals que s'administren directament al penis i en, i en quart lloc tenim la cirurgia. És molt important entendre quines són les preferències de cada, de cada pacient, de cada parella, per poder dissenyar un tractament a mida de cadascú per satisfer les necessitats de, de cada pacient. Però és bàsic entendre que el tractament dels problemes en l'esfera sexual és completament segur i completament eficaç.